Els bars i restaurants de la Marina volen atraure nous clients. Per això han posat en marxa una nova ruta gastronòmica. Cada divendres, una vintena de locals de la zona ofereixen els seus plats estrella per només 1,95 €. Nosotros pusimos la de las albóndigas a la cerveza, pero como dieron opción a que tuviéramos más, pues bueno, pusimos albóndigas, pusimos chorizos a la sidra, pues somos asturianos, y patatas rebozadas al vino blanco, y no quedó nada. No quedó nada, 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 nada. Sí que fantástico. Buenísima, buenísima, divinamente. Al principi, l'Associació de Comerciants de la Marina es mostrava reticent a aquesta iniciativa promoguda per Barcelona Activa, però ara la consideren un gran encert. Teníem nostres consideracions, no?, de dir, bueno, doncs no sé, perquè estan molt desperdigats als bars i tot això, i doncs vinga, va, anem a fer-ho. I sí, sí, l'hem fet i de conya, o sigui, la gent està molt contenta. La primera vegada, el primer divendres, va ser espectacular, o sigui, la gent estava molt contenta, s'ha corregut la veu i ara cada divendres n'hi ha aquí una marxa de gent caminant pel carrer i anant d'un bar a un altre que ha donat molta vida al barri. De moment la ruta es podrà fer fins al Nadal, però després de veure la bona acollida que ha tingut, els organitzadors no descarten convertir-la en una cita fixa anual.